Aquest pot ser un cap de setmana històric pel tercer masculí del club bàsquet Vall d'en Bas. Els garrotxins es juguen dissabte el títol de Lliga i l'ascens directe a segona catalana. Els de Pau Marguià han fet una temporada gairebé excel·lent, en la que han guanyat 16 dels 17 partits disputats. Un partit que és literalment una final i afrontat amb les màximes ganes i il·lusió possible. No? No, és un partit que tenim molta part de la plantilla que no ha jugat mai quelcom semblant i això està entre nervis i amb moltes ganes per tirar-ho endavant. De fet, en tot el curs els de la Vall només han perdut contra el rival d'aquest cap de setmana, l'Escala, que és el líder de la Lliga amb els mateixos punts que els garrotxins. Serà un partit que l'anada es va disputar només d'un punt, vam tenir l'opció de guanyar-los, no? L'últim tir va ser nostre, llavors la idea és aquesta, tornar a ser un partit molt dur, competit als 40 minuts, i a veure si aquest cop la moneda gira del costat contrari. Les matemàtiques en aquest cas són clares. Qui guanyi puja directe. Qui quedi segon tindrà encara una altra oportunitat a través d'una fase d'ascens. En cas de disputar-la, només pujarien si diversos equips gironins de segona catalana baixen de categoria, cosa força probable ara mateix. Aquest any hi ha dos grups de Girona, els dos primers pugen directes i els dos segons faran aquesta eliminatòria, doble partit, una casa i l'altra fora, per mirar de quedar millor segon. I el millor segon optaria, si hi hagués alguna renúncia o algun descens extra d'equips gironins, a pujar segon. El Vall d'en Bas recupera lesionats i comptarà amb tots els seus jugadors. El duel entre l'Escala i el Vall d'en Bas es jugarà aquest dissabte a partir de les 7 de la tarda a la pista dels empordanesos i s'espera que siguin molts els aficionats del Vall d'en Bas que se'n vagin a veure aquest partit, donat que el club ha muntat busos.